El diumenge de Rams és ple de símbols i tradicions que venen des de fa segles. Per què fem servir rams de palmera? I què té a veure això amb la Pasqua jueva? Som-hi! I és que, com és ben sabut, el diumenge de Rams marca l'inici de la Setmana Santa i commemora l'entrada triomfal de Jesús a Jerusalem. La gent el va rebre com un autèntic rei, estenent tant mantells com a branques de palmera al seu pas. I és que així mateix ho explica l'Evangeli segons Sant Mateu, al capítol 21, verset número 8. Diu: molta gent va començar a estendre els seus mantells pel camí. D'altres tallaven branques dels arbres i les escampaven per terra. La gent que anava davant d'ell i els qui seguien darrere cridaven: Hosana al fill de David, beneït el qui ve en nom del Senyor, Hosana dalt del cel. Per entendre el diumenge de Rams, cal parlar de la Pasqua jueva o Pèsach. Jesús va entrar a Jerusalem just quan els jueus es preparaven per celebrar l'alliberament d'Egipte. A la Pèsach, els jueus commemoraven com Déu va alliberar el poble d'Israel de l'esclavitud. Jesús, en canvi, parlava d'una altra mena d'alliberament. És per això que en el sopar pasqual Jesús va donar un nou significat al pa i al vi, creant així l'Eucaristia. La tradició marca que els padrins regalen les palmes i els palmons als fillols, però també s'utilitzen altres tipus de branques, i és que la dificultat d'aconseguir palmes en altres climes va fer que fossin substituïdes per el boix, l'olivera o el salsa. Moltes persones conserven aquests rams tot l'any com a símbol de protecció per la llar, com ara, per exemple, aquest d'aquí, que es posa a les llindes de les portes per foragitar els mals esperits. I el més curiós, i és que els rams vells es cremen per fer la cendra de dimecres de cendra de l'any següent. I és que cada país i cada cultura viu el diumenge de Rams d'una manera única. I tu, com ho celebres? Va, explica'm-ho als comentaris. I si t'agrada descobrir curiositats religioses, segueix-me.